totes i tots, com sempre, moltes gràcies per acudir a aquesta convocatòria. I avui el motiu de la convocatòria, com veieu, estem així representats, la candidatura de Més Gandia per a les pròximes eleccions municipals, i el que volíem presentar-vos eren les bases del nostre projecte de ciutat, aquest ansiós projecte de ciutat que portem treballant des de fa moltíssim de temps i que per fi comença a veure la llum, tot i que continuem treballant algunes altres línies. El que avui vos presentarem seran els 4 eixos vertebradors d'aquest projecte de ciutat, 4 eixos que aniran encaminats a parlar de la Gandia verda, la Gandia de les persones, la Gandia com a fàbrica de cultura i la Gandia del desenvolupament sostenible. Com vos dic, aquests seran els eixos principals i a partir d'aquests eixos principals naixeran unes propostes més concretes, propostes que de ben segur seran les que canvien el model de gestió d'esta administració pública i a esta ciutat i convertiran aquesta gestió en una gestió molt més participativa, molt més eficaç i, com no, i que tanta falta ens fa, molt més transparent del que tenim en l'actualitat. No és un treball que portem desenvolupant des de fa 4 dies, no és un treball que naixca de ninguna organització política en concret, cada una de les 3 formacions polítiques teníem aquest treball elaborat, però aquest treball que cada una de les formacions polítiques, Compromís, Esquerra Unida i Esquerra Republicana, portàvem treballant des de feia temps, ha vingut a unir-se al treball col·lectiu de moltíssima gent, de molts ciutadans i ciutadanes, que des de fa molts mesos estan treballant en grups de treball i grups de coordinació al si de l'Assemblea Més Gandia i que han acabat conformant un codi de mínims que nosaltres, en aquesta candidatura unitària de Més Gandia, hem assumit en la seva totalitat. Això ho hem englobat a les propostes particulars de cada un dels grups polítics i hem conformat aquest projecte de ciutat, aquestes bases de projecte de ciutat que acabaran sent les propostes més concretes. Ara, cada una de les persones que estem així, Josepa, Nahuel, Xavi, jo mateixa, molt breument vos parlarem de cada un dels eixos vertebradors, molt breu, no us preocupeu, vos farem una síntesi de què serà el més genèric en aquests eixos i una vegada tinguem conformades cada una de les propostes més concretes, que continuem treballant i que estem treballant en els grups, anirem presentant-vos-les a poc a poc. Per a començar, començaré jo i així després ja els dono la paraula a ells. L'àrea un poc, o l'eix que m'ha tocat a mi, és el de desenvolupament sostenible, la Gandia del desenvolupament sostenible. I jo crec que això ja ho diu tot, desenvolupament i sostenible. Des de Més Gandia, la gent que estem així i molta de la gent que ve amb nosaltres, volem un canvi del model de ciutat. És importantíssim canviar les actuals pautes de creixement econòmic que han estat basades fins ara en coses tan dràstiques com l'especulació, la construcció i el clientelisme. I això ho hem de canviar d'una manera radical i dràstica. Nosaltres treballem i nosaltres som clars coneixedors de que es necessiten iniciatives i accions encaminades a coses molt diferents. Coses tan diferents com crear ocupació d'una forma estable, d'una forma en qualitat, ocupació en qualitat, i, com no, per un canvi urgent del model productiu que tenim en aquests moments. Aquest model productiu haurà de passar per unes qüestions molt clares, com seran la innovació, la diversificació, l'externalització i 2 qüestions molt concretes, però molt importants, que són la sostenibilitat i l'estat del benestar com el màxim pilar i el màxim objectiu de qualsevol desenvolupament sostenible que vulguem per a aquesta ciutat. Està claríssimament que en aquest desenvolupament sostenible hem de treballar per una cosa molt clara, i és que l'economia ha d'estar al servei de la ciutadania. L'economia ha d'anar encaminada a l'estat del benestar, no pot anar encaminada, com hem dit abans, ni al clientelisme, ni a l'enxufisme, ni a l'especulació, ni a res de tot això. La gent és la que necessita prioritats i això és el que des de Més Gandia anem a fer en aquest estat del benestar i en aquesta priorització de l'economia sostenible. Nosaltres volem prioritzar l'accés de tots i cadascun dels ciutadans a serveis bàsics. Eixe serà el màxim dels objectius d'esta candidatura de Més Gandia. I eixa línia roja l'anem a canalitzar a través de mecanismes de participació perquè creiem, tots i cadascun de nosaltres, en eixa democràcia participativa real, eixes demandes de la ciutadania que ens hauran d'aportar
i que seran les que ens ajudaran a conformar, com dic, aquest programa o aquesta gandia de la sostenibilitat. No podem continuar amb aquest model liberal i capitalista que ens ha conduït a aquestes retallades de serveis públics, a l'abandonament total i absolut dels drets i les llibertats de les persones, i no podem continuar amb les xifres d'exclusió social tan dràstiques que tenim en l'actualitat. Per això, de veritat, aquesta candidatura l'únic que pretén és centrar-se en les persones, treballar amb les persones i des d'aquesta gandia de la sostenibilitat, del desenvolupament sostenible, ho anem aconseguint. Estic i estem convençuts tots que això va ser possible. Jo ara ja li dono la paraula.